Bon dia a tothom i gràcies per assistir a aquesta roda de premsa. Explicar-vos el motiu d'aquesta trobada, que s'ha de donar compte de la feina que han fet des de CMT de Palma per tal d'anar acreditant la xarxa de transport urbà a Palma. És una feina que va començar l'any 2008 amb una voluntat d'intentar millorar de forma qualitativa la xarxa de transport urbà a Palma. Una feina que, com deia, va començar l'any 2008, que després se va pagar amb una sèrie de línies que se van anar acreditant. Hi havia aproximadament mitja dotzena de línies acreditades i que des de l'any 2016 fins enguany, fins a l'any 2021, hem anat multiplicant fins a aconseguir la data que avui vos volem contar, que és que tenim 22 línies acreditades i certificades de, qualitativament per organismes de qualitat en reconegut prestigi. I aquesta feina de qualitat, que no debades és una qüestió, que és una informació que es passatge als usuaris mos donen, és una feina que també té uns bons resultats, perquè el dia a dia de la operativa de l'empresa municipal de transports i sobretot la feina que fan els seus treballadors i treballadores mos ajuda a ser cada dia millors, a cada dia tenir un servei a l'altura de les demandes de la ciutadania en aquesta ciutat. Com deia, van començar el 2008 amb un sistema de qualitat segons les normes ISO 9001 i el reglament 13816 de qualitat en el transport. Amb això val dir que som pioners en la implantació d'aquest reglament, que a posteriori també han implementat altres empreses de transport a les illes. I durant el 2021 la MT té auditat positivament i certificat el sistema de gestió de qualitat segons la norma ISO 9001-2015, la carta de servei segons la norma UNE 93200 i, com deia, el servei de transports de passatgers de qualitat segons el reglament UNE-EN 13816 i que dona per certificades de forma qualitativa les següents línies que varen ser objecte de remodelació, com recordaran, d'aquella transformació de la xarxa que varen fer el desembre del 2019, i que són la línia A1, la línia A2, la 1, la 2, la 5, la 7, la 8, la 10, la 12, la 16, la 18, la 19, la 20, 21, 22, 23, 24, 30, 33, 35, 46 i 47. No hi ha complementari ni reintegre en aquests nombres que vos he donat ara a continuació, però per fer una mica de broma, dir-vos que és una feina que hem anat fent, com deia, en aquests impuls que li han donat en aquests darrers 5 anys, però sobretot, molt especialment i de forma molt conscienciada, per acreditar les línies que havien estat objecte de la remodelació que varen dur a terme el desembre del 2019. Jo vull fer una mica d'incís amb una de les línies que per a nosaltres era el gran repte en quant al canvi de la remodelació de línies, que era la 35. La línia 35, com saben, és una fusió de la línia 30 i la línia 15. Una línia litoral amb una gran demanda d'usuaris que, a més, dona servei a totes les barriades del litoral de Llevant de Palma, però a més també té un component turístic important. I amb la 15 i la 30 intentàvem donar resposta a una situació que malauradament no donàvem abast i mos sobrepassava. Per això, quan vàrem actuar i vàrem decidir que la línia 35 havia de ser articulada que anés des del Palma Aquarium fins al centre de Palma i que la zona turística tingués unes vies alternatives amb unes altres línies per autopista, vàrem intentar poder segregar dues tipologies de passatge molt importants. I la bona notícia per a nosaltres com a MT és que aquesta línia 35 hagi estat acreditada de forma qualitativa. La suma de totes les línies que els he dit, d'aquestes 22 línies, suposa que el 60% de viatgers de l'MT de Palma viatja ara mateix en línies certificades. I això jo crec que és una bona notícia perquè dona per bona la remodelació, com deia, de la xarxa que varen fer el desembre del 2019. Però a més, els hi vull també aprofitar per dir que en aquesta feina d'acreditació de la qualitat, per nosaltres era també molt important poder traslladar un missatge que ara els hi vull contar. I és d'aprofitar per avaluar les normes, el compliment de les normes
dels protocols Covid a dins l'interior dels busos. Això què vol dir? Que a través d'una sèrie d'enquestes s'han fet més de 800 enquestes a diferents usuaris i també la figura del client misteriós, com saben, és una figura també molt, molt habitual en compliment de qualitats, per la qual una persona desconeguda utilitza el servei i dona la seva opinió i valoració, doncs s'avalua que aquest compliment de les normes s'està fent de forma correcta. I així, se varen avaluar tres ítems en quant a les mesures Covid. El compliment de que l'utilització de les mascaretes, de la disposició de gel hidroalcohòlic en els busos i del manteniment de les finestres obertes a tots els nostres busos. I les enquestes se varen centrar en mesurar la satisfacció dels usuaris respecte de les mascaretes dins el bus, amb un resultat d'un 9,2 sobre 10, i la disponibilitat de gel dins dels busos amb un resultat de 8,20 sobre 10. Per altra banda, també, com deia, mitjançant el mètode del client misteriós, es va avaluar les mascaretes amb un resultat de satisfacció d'un 9,3 damunt 10, la presència de gel hidroalcohòlic amb un resultat de 8,3 i l'obertura de finestres amb un resultat de 8,4. Per tant, el que volem traslladar a la ciutadania són dos missatges. El primer de tot és el d'agraïment per aquest civisme que estan demostrant cada dia en la utilització del transport públic col·lectiu a Palma i, per tant, el més sincer agraïment en aquests usuaris per complir les normes. I el segon, la garantia de que el transport públic urbà és segur i que, per tant, aquí hi ha una voluntat d'anar potenciant aquest transport públic, d'anar donant confiança en els usuaris a que segueixin utilitzant el transport públic a Palma i mos avalen aquestes dades que els hi he pogut contar fins ara. Com deia abans, s'han avaluat la majoria de les línies i el resultat de satisfacció ha estat superior a 8 damunt 10. Per tant, unes dades que volien compartir amb tots vostès perquè per a nosaltres suposen un impuls i una satisfacció de que la feina s'ha fet de forma correcta i sobretot de que els usuaris de transport diaris a Palma estan contents amb la xarxa i estan contents amb el compliment de les normes Covid. Moltes gràcies.